Hola, aviam si pot ser d'ajuda per publicar un site, que és el que hem de fer. Tant els sites individuals com els sites de grup han de tenir els mateixos nivells de permisos. Fixeu-vos en aquest que és de prova, per exemple, que és el que hem de fer. És molt simple, Aneu a la pastilla de publica i averiguarem quina és l'adreça, la URL, doncs, del site que estem editant. El que canviarà és precisament el directori final. Fixeu-vos que aquí tenim un nom específic, bé podria ser el vostre nom de perfil d'usuari o bé podria ser el nom del grup de treball amb el que esteu o aquell que vosaltres hagueu decidit. D'alguna manera, ell veu directament del titular del site que nosaltres hem situat. De tota manera, el podríem modificar, si és que ens ho permet, amb un nom que sigui absolutament vàlid. Però no n'hi ha prou per fer això. El que hem de fer és gestionar bé el tema de permisos. Per tant, abans de publicar, anem a gestionar. I hem de gestionar dos apartats molt senzillets, però que necessiten molta cura. Fixeu-vos, un dels apartats és el d'enllaços. Fixeu-vos que si jo vaig a canvia, tinc dues opcions, el restringit com a esborrany i el lloc web publicat restringit. Triem, per exemple, el lloc web publicat com a restringit, però heu de mantenir l'opció de restringit. Sovint, per defecte, us pot aparèixer el de Fundació per la Universitat Oberta de Catalunya. Heu de desmarcar-ho i fer la tria de restringir, perquè per motius de seguretat us donaria error si entrareu en un bucle de que reconeix que teniu alguna mena d'incidència. Fins i tot us pot desactivar el site. Per tant, agafem l'opció de publicació restringida. Li diem que ho tenim fet, però no n'hi ha prou. Anem a gestionar els permisos més rellevants. Els permisos més rellevants són en els cas d'edició i els cas de lectors. Els d'edició, simplement el que heu de col·locar és un per un els vostres companys de grup, si és el site grupal, i no cal que col·loqueu a ningú si és el vostre site individual. Ara bé, també heu de col·locar un segon permís rellevant de lectors. Fixeu-vos que és el permís de la llista de correu on estem inscrits tots els alumnes de l'aula. En aquest cas pot ser la nostra, però podria ser una altra. El que senzillament heu de comprovar que us apareix i que us reconeix. Aquest llistat com un llistat correcte de la nostra pròpia universitat. Fixeu-vos que apareixen el nom dels components d'aquest llistat. Totes aquestes persones podran tenir un nivell de compartició que nosaltres haguem definit, totes alhora. Fixeu-vos que per defecte us pot sortir editor. No és aquest, perquè si no qualsevol membre de l'aula podria editar el site. El que es tracta és que tothom tingui permís de lector de versions publicades. A més, podem enviar una notificació a tothom o no, depèn de què és el que desitgem. En aquest cas no ens és precisament necessari, tenim aquí el nivell de compartició i el compartim. Ja tenim. O sigui, en aquest mateix moment, fixeu-vos que ens demanarà, escolta, vols enviar un correu electrònic? Ara ho desmarcaré, potser per les PACs pot ser important que sí que el rebem tots, però ara per fer una prova no cal que massifiquem de correus les nostres bústies i fixeu-vos que ens recorda quina és l'adreça de correu. L'adreça del site que volem publicar. Recordeu que això s'ha de fer tant per individual com per al grupal. I ara ja podem publicar. Quan nosaltres publiquem, esperem una mica, i el que nosaltres aquí veiem és la versió precisament d'esborrany, no la publicada. Per veure la nostra versió publicada, fixeu-vos que tenim les icones pertinents aquí dalt. Podem previsualitzar com serà, podem recuperar la còpia del nostre lloc publicat o simplement podem compartir-ho o variar els permisos per fer les comparticions. Fixeu-vos que si premo aquí per compartir, el que apareix és precisament el comú per tothom, sitesgoogle.com/word.edu i després ja ve el nom diferent, que és el nom del site, que cadascú serà absolutament diferent. Podem copiar aquest enllaç. Copiem l'enllaç i si obrim una finestra nova i l'enganxem precisament, que segurament no ho hem fet bé, repetim l'opció, anem a copiar precisament l'enllaç, copiem l'enllaç, aviam si ara sí que ho fem bé, copiem, ara sí, i anem al site. Fixeu-vos que la visualització és clarament diferenciada.
Val? Aquí tenim amb el format de pantalla correcte, en canvi el sistema que tenim de l'esborrany és absolutament diferent. Molt bé, confio que us hagi estat útil, tant per publicar, que és l'adreça que hem de compartir plegats, com precisament com trobar aquesta adreça per després poder-la escriure o a l'arxiu o allà on pertoqui i sigui necessari. Ànims i endavant!